Genís Carbó va posar el seu càrrec d'assessor de l'àrea territorial de l'Ajuntament a disposició de l'alcaldessa el dilluns passat, després que el seu nom aparegués citat a la resolució judicial del jutge Baltasar Garzón. Carbó hauria cobrat al voltant de 244.000 euros de l'empresa Niesma, de Luis García Luigi, per la construcció de pisos a Sant Andreu de Llavaneres, que, segons ell, eren en concepte d'honoraris per 3 anys de feina. Carbó va entrar a l'Ajuntament de Cardedeu el gener del 2008 com a càrrec de confiança, una acció que va sorgir de l'acord de govern del 2007 i a proposta de Convergència i Unió. La seva dedicació a Cardedeu era de 30 hores setmanals, per les quals rebia una remuneració de 29.300 euros. També treballava dos dies a l'Ajuntament de Valls i assessorava altres consistoris, com el de Mataró o Arenys de Mar. L'alcaldessa Calamanda Vila va aclarir els fets en el ple del dijous i va demanar tranquil·litat als cardedeuencs. Doncs jo diria que no han d'estar preocupats, que una cosa és estar imputat i una altra cosa és estar citat. En Genís està citat. I a més, afegiria una altra cosa. Deixem que la justícia faci la seva feina i nosaltres fem la nostra. Com un col·laborador menys, es notarà faltar. Des de l'Ajuntament esperen que la renúncia sigui temporal. Imagina't que demà algú digués és que tot això ha estat una errada, era una errada i aquest senyor per res del món havia d'haver aparegut. Alegria per tots i que torni a treballar amb nosaltres, perquè les seves aportacions han estat molt positives pel poble. Genís Carbó estava treballant en el nou sector a Can Viader, on l'Ajuntament vol fer oficines. També tramitava els plans parcials de Can Manent i el Marital, la construcció del pas soterrat al carrer Montseny o la formació de l'empresa pública que ha de portar la gestió de tots els afers relacionats amb el sòl públic i els habitatges de protecció oficial.